Hola, em dic Alba i sóc estudiant de quart de Psicologia. Amb aquest vídeo m'agradaria comentar-vos un poc la meva experiència en aquests 4 anys. En primer, quan arribem a classe, tots tenim una idea del que és la psicologia i unes expectatives sobre allò que creiem que ens anem a trobar. Després, a mesura que anem integrant coneixements a través de les diferents matèries, anem transformant aquesta idea que teníem i entenent una mica millor la complexitat del comportament de l'ésser humà, que és, al cap i a la fi, del que s'ocupa la psicologia. Amb el sistema de grau tenim moltes pràctiques, laboratoris i seminaris, que ens permeten, d'una banda, aplicar els coneixements teòrics que veiem a classe i, de l'altra, desenvolupar un gran nombre de competències i habilitats. A més, en el grau de psicologia existeixen diversos projectes de recerca i docents pioners a nivell nacional, la qual cosa també és important de cara a l'alumnat. Per acabar, únicament dir-vos que allò que considere més interessant d'aquest grau no és únicament l'adquisició de coneixements teòrics a nivell acadèmic, sinó com contribueix aquest al nostre coneixement tant personal com professional. Finalment, animar-vos a tots a estudiar Psicologia a Cialuci perquè, a més de disposar d'unes instal·lacions molt bé dotades, tenim un campus molt agradable i accessible per a qualsevol.